capturing other people's stories. Attention on its legals. Donald Trump has been in lots of cliches. Japan's economy rebounds. John Carlin, bon dia. Bon dia, Roger, què tal? Com va la vida, John? Molt bé, molt bé. No sé si tenies previst tu anar al Mobile World Congress, si t'han canviat els plans sí. aquesta setmana. Bueno, yo no iba a ir, pero creo que le ha complicado la vida a bastante gente, especialmente los dueños de restaurantes y hoteles. Mm. No només, perquè evidentment aquí hi ha transport, hi ha molts més actors implicats, fins a 500 milions d'euros deien que deixava la ciutat de Barcelona l'impacte sí. econòmic del Mobile World Congress. John, de 20.000 persones, no 20.000 empleados, también afectados, de cierto modo, ¿no? Algo así. Tu trobes una exageració tot això, tota aquesta cancel·lació, John? Mira, a ver, yo creo que con este tema del coronavirus, una vez más, la humanidad ha sucumbido a una histeria desproporcionada.